No todo son risas, esta es mi otra cara, Ricard Lao. Bueno, al carrer d'avui, com veieu, no estem al carrer, perquè avui us ensenyaré la cara oculta de Radio Ciutat, los entresijos de Radio Ciutat, i a veure què opina la gent, mis compañeros i compañeras de golfes. I a veure si pillem el jefe, que normalment no està. Com veieu, nosaltres sempre deixem la porta oberta, no tenim por a que ens robin perquè no ens poden robar res. Vamos, vamos. Bueno, com veieu, a Radio Ciutat som una empresa moderna, estilo Google. Efectivament, sí. Avui coneixerem tot el que hi ha darrere, sus trabajadores, sus trabajadoras. Veurem si està el jefe, perquè no acostuma a venir molt. I a veure què tal. Avui, la cara B de Radio Ciutat. Podem presenciar una reunió de treball, perquè aquí també es treballa. Què tal, Adri? Hola, quin perill que teniu. Avui hem vingut a gravar al carrer aquí. Molt bé, doncs estem en plena reunió. Què opines d'aquestes reunions? Faltes tu a la reunió. Sí. Bé, els dilluns comencem per encara tota la setmana. Una cosa, em sones moltíssim, Sí? De què? No sé, em resultes familiar, Sí? Potser sí. No em sona? Les mil cares, no? El hombre de las mil. Què tal, Arnau? Hòstia! Pues sí, ara estem fent una reunió aquí. I què opines d'aquestes reunions? Està molt bé. Guiña el ojo si estàs aquí. Què opines de golfes? És la hòstia. O sigui, perdona, golfes és un dels millors programes de la història d'aquesta ràdio, amb diferència. Sí. No, por favor. No. Yo te estoy diciendo a ti que te calles y tú te callas. ¿Entendiste o no entendiste? Bueno, aquí a la ràdio també tenim agència de comunicació, Quimeras. Aquí tenemos a su directora. Hola, què tal? Maria Ardit. Hola. Què tal, com estàs? Això per quin programa és? Golfes. Pensava que era pel Bon Dia a Tarragona. No, golfes, a mi programa. Però golfes no m'interessa. Vaig a veure si aquí, con otra persona de Quimeras. Marina Cárdenas, bonito apellido. ¿Quién eres? Laura. ¿Laura qué? Laura, perdona, dime. ¿Laura? Laura Rovira, de golfas. Sobrevalorado. Bueno, pero entonces no te agrada golfas, ¿no? No, porque yo soy de Reus. ¿Visc a Reus? O sea, bueno, li vaig a donar un altre intent, a ver. Sí, yo volia dir que visca la misericòrdia. Que era prostituta. Perdona, ¿tú quién eres? O sea, es que... Hombre, la mesa al completo. ¿Qué tal? Muy bien. Aquí hablando un poquito después de la reunión. Así que aquí trabajo una miqueta amb molts continguts. Això és perquè acaba de passar el jefe ara mateix per darrere, Visca golfes, Has visto? Este sí que... Eric Rosique. Ahí está. El fan aguerrido de golfes. Invítame, Laura. ¿Sabes? Sí, que mejor de la ràdio, Aquí tenim, Marina Pérez, La cap de redacció. És una pesada, la Laura Rovira. I ara des d'aquí faig una citació. No em vol convidar mai als seus programes. No passa res. Ho estic superant. M'ha costat psicòleg. No ho has superat. M'ho recorda cada dia. Estic anant al psicòleg per culpa d'això. Però no passa res, ho superaré. I quan ho superi, ella tampoc estarà. Vinga, 2 centímetres de distància tenim aquí a Júlia Camprubí, què tal? Molt bé. Ui, a tu t'hem vist algun dia al carrer, no? Que ens estaves seguint. No. Júlia Camprubí, efectivament, també està aquí. La Júlia Camprubí sempre te la trobes. Mai saps com, però sempre te la trobes. És omnipresent. Això és veritat, Què tal? Bé, molt bé. Jugadora del Nàstic femení. Sí. Hem guanyat. Sí. Què tal, què fas aquí? Qui és el basc de la redacció? Pues aquesta persona que va amb camiseta curta. Però si és que hace calor. O sea, que yo lo que, es que yo no veo a nadie con camiseta curta. Mira, se está remangando el Eric. Me está dando la razón. Bueno, porque se lo estás pegando ahí ya. Claro, es que ya somos burbujas. Jonay González. Sí. ¿Qué tal? ¿Qué te parece golfas? Pues por fin me invitas, ¿no? También te lo digo. O sea, aquí esperando a que me invite. Y, bueno, me invitas, ¿no? He venido a trabajar y me lo he encontrado. He venido a trabajar y aquí estoy. Sí. Pero el programa, sí, soy fan, sí. ¿Has visto? Sí. Yo siempre lo mejor es chat. Tú fuera, estoy hablando, hombre. ¿Cómo
Como veis, buen rollismo. Sí. Vamos a ver, Yuna, becària, què tal? Molt bé, aquí estem. Quina opinió tens ara de Radio Ciutat? Te tracten bé? M'agrada, els companys són molt simpàtics i m'ho passo molt bé, la veritat. Què tengo que decir, no? Me van a poner la nota a ellos. Bravo, Miquel. Miquel? Hola, què tal, Miquel? Hola, què tal? Un altre becari. Què tal? Com estàs? Com et tracten aquí a Radio Ciutat? Pues, això és en directe. No, però com si ho fos, com si després fos. No tallo res, eh? No, no talles res? No, no, no. Ostres, doncs aleshores em tracten perfecte, som molt bona gent tots. I si us plau, traieu-me d'aquí. Gràcies, eh? Ànims, ànims, eh? Ànims. Ànims, ànims. Corre, quitar-me-lo. Escolteu, que jo he dit això amb la Laura perquè estava la Laura i perquè jo he de dir que golfes és la rehòstia i tal. Però a mi golfes, a veure, amb la meva experiència, vale, de persona de ràdio, que ja fa uns anys que estic aquí, em sembla un programa excessivament irreverent, excessivament de mal gust, que hi ha uns convidats... I a més hi ha un tio que es disfressa de polítics, saps? I a més ho fa d'una forma que dius, paio, que vaig jo al xino, et compro un parell de coses i ho fas millor, saps? No sé, jo crec que és un programa que ja hauria de començar a pensar en cancel·lar. I, hombre, Laura, què tal? Com estàs? Buah, increïble, golfes, eh? No us ho perdeu mai, però mai de la vida, eh? Golfes és un programa espectacular. Fa servir tots els problemes tècnics que tenim, ella els soluciona. Fotem càmeres, anem pel carrer, sortim de festa amb el micro. Espectacular, eh? Increïble. Sí. Golfes, no us ho perdeu, a Radio Ciutat. A veure, què volia dir... Volia demostrar, no?, que Radio Ciutat, però som una empresa compromesa, no?, a la maternitat. Maria Ardit. Maria Ardit. Bueno, però Maria Ardit, encara que ens critiquis, volem que ens ensenyis la teva panxa. La meva panxa? Només vols que t'ensenyi la panxa? Sí, només la panxa. Bueno, si és només la panxa, a veure. Atenció, que està embarassada, per si no ho esteu notant. Allà vull. De quan estàs? 6 mesos. No hi ha ja, eh? Saps què porto? Què portes? Una dona! Falta mujeres y sobrenombres. Un saludo a todos los hombres de la redacción. La presento ya, porto aquí, el coixinet, com una iaieta. Primera escalidad de Radio Ciutat. Porto un coixinet com una iaieta, ara així. Bé. Nerviosa? Ostres, ara una mica, perquè no sé, o sigui, us ensenya la meva panxa... Tu si et vols ensenyar una altra part del teu cos? Puc tallar, no? No, una altra part, no. Ja no estic jo per aquestes coses. I ja per acabar, a tu també t'agrada Reus, com aquí tu companyera? A mi m'agrada Reus, sí. O sigui, jo és que, com que no sóc ni de Tarragona ni de Reus... D'on ets? A veure, per parlar, d'on sóc? No sé. La invasió de les Terres de l'Ebre. Ah. Formo part d'aquest grup d'invasió. Saps de la vaquera? Bé, aquí som multiculturals, a Radio Ciutat també. I aquí s'instal·len, sí. No, però Reus, la veritat, he anat a sopar molt a Reus i he sortit molt de festa també per Reus. El tema de la festa a Tarragona... Ja, això és un tema que hem de tractar. Sí, jo vaig pillar, ara que hi penso, vaig pillar l'última època del port, quan estava estudiant a la uni. Tu no la vas viure, no? M'encanta el moment, Maria Ardit, perquè era la que no volia parlar i de repente no me deja salir d'aquí de hablándome de su juventud. De l'època del port. Podria tornar a l'època del port. Era molt bona. Que torni l'època del port. Els dijous al port, sí. Maria Ardit vol festa. Sí. No, jo ja no. Però pels nous... La seva filla vol que surti pel port. Sí. Així que teniu pla. Si quan sigui universitària, sí. Era molt guai. Hala, adéu, golfes. Vinga. Gràcies, adéu, Maria. A Radio Ciutat també tenim camerinos. Endavant. Bueno, que veieu los entresijos. Coses varias. Atenció. Aquí. Espera, que encenem la llum. Aquí tenim la meva camisa. Efectivament la deixo aquí, perquè com no la utilitzo més que per golfes, límpia, eh? Límpia. Bueno, límpia. I Carles, què tal? Com estàs a la ràdio? Què opines de Quim Espinosa? No, hombre... Que no ens escolta. Espera, un moment, eh? No, està posant l'orella, eh? No. Mira, és un tio amb una capacitat auditiva innata, però ja des que era petit, i és capaç de sentir des del despatx el que passa dins l'estudi. Però sobretot si el critiquen, eh? Correcte. O sigui, perquè li xiula l'orella. Sí. No, home, doncs allà està treballant, no? La merda sí. Bé, molt bé, bueno, no? Ara comprovarem si està treballant. Bueno, això també, això és veritat, molt bé. Tu bé, no? També? Jo bé. Algun missatge que vulguis dir als nastiquers i nastiqueres? Bueno, que això és molt llarg, però que s'ha de reconduir.
senzillament. O sigui, ja no entrarem més. Ara mira, ara farem el com ho veus amb el Vinga, Toni. Mira, com ho veus, eh? És que fem amb el Toni el com ho veus. Espera, eh? Llavors... Toni, que elegant, bé, sempre, eh? Si us interessa el, Toni, el tema futbol, aquí teniu Toni Pinilla, un referent. Toni Pinilla, què tal? Poc en feu. Què tal és treballar amb el Carles? Molt fàcil, és un crac. M'ho posa molt fàcil i jo el segueixo. És veritat que el Carles sí que deu a una hora arribar 3 hores abans? Bueno, avui havíem quedat a les 11 i a les 10 i mitja ja m'ha enviat un missatge. Ja estic disponible. Ja perfecte. Disponible. Sí, sí, perfecte. Ja que el Carles no s'ha mullat perquè està molt a prop del Quim, què tal el Quim? Què opines del Quim? El Quim, bueno, és el crac total. El Carles és el meu referent i el Quim és el que em posa les piles. No m'agrada, este peloteo, no me gusta nada. Què vols, que raji? Home, pues por supuesto. Bueno, no és moment. Aquí ningú coneix golfes ni res, però mireu. Golfes, sempre present. Programes, ràdio, també sabem de càmpings. Atenció. Anna Frixac, directora de campingscat.com. Què tal, Anna? Molt bé, molt bé. Com és això de treballar amb el teu marit aquí? Bé, però bueno, hi ha un vidre al mig, una paret, i així estem separats. Sí, no? Sí. A veure si tu saps què és golfes. Golfes, sí, home, i tant, home, de tota la vida. Les golfes són aquella part alta de les cases on solem ficar les coses que sobren. Gràcies, Eka. Mira, ja està el pesado este, el Álvaro. Efectivamente, Álvaro, el chavalito, trabaja aquí. A ver, ¿qué haces saliendo todo el rato? Bueno, ¡guau! Está vestido, esto es, ¿eh? Esto es una entrevista para mi programa, ¿no? Y es que ahora veo al Álvaro y siempre al veo como despullat. Ya, debería de venir a trabajar así, pero eso ya de cara al estío. Toda Tarragona conoce tus pezones. Ya, bueno, toda Tarragona, tú eres muy optimista. Plan, tota, que, tota. Que veo el programa. Lo pasaba a todo el mundo. Sí, toda Tarragona y par de Cataluña, podríamos decir. ¿Cuándo tornas? No lo sabes, efectivamente. Ojalá, ojalá lo supiera. Ya veremos, ya veremos. Bueno, un saludo para el chavalito, ¿eh? Seguirme en Twitter. Avui Herman Pinedo quasi em segueix en Twitter, però jo li he dit que no ho faci. Clar, este és mi programa. Seguiu-me a Twitter i podcast, Champany i Crispetes, Instagram, AlvaroRo97, el Twitter és @mellamanchinchi i mireu tot el que faig, que és la puta polla, sobretot la meva secció a golfes, que és el millor del programa. Besitos i corazoncito coreano. Bueno, aquí tenim la zona de descans, amb l'aigua, el cafè, normalment no ve molta gent, no... Ui. Sí, bueno... Laura, convida'm ja. ¿Qué haces, Laura? Hola, Kim, ¿qué tal? Casi de mi sitio. Hombre, ya es que me siento ya la jefa. ¿Qué haces con un micro? Quería hablar contigo de golfas. Tienes que ponerte los pies de encima de la mesa de mi despacho. Hombre, es que así estoy más cómoda, ¿eh? Es un tema feminista, ¿eh? Sí, ¿has visto? Por supuesto. Ah, muy bien, muy bien. Empoderamiento femenino. Ahí, perfecto. Vale. Que tenemos que hablar de golfas. ¿De golfas? ¿Qué es golfas? El programa, Late Night. ¿Late Night? Sí, que lo está petando. Pero Late Night los hacen en la tele, esto es una radio. Bueno, pero porque aquí hacemos un montón de inventos. Ah, vale. ¿Y qué quieres hablar? No, bueno, que tenemos que preparar algo guay. ¿Qué quieres? ¿Hacer un programa? ¿Que sea un late night y que se llame golfas? No, eso ya lo tengo. O sea, lo que quiero hacer es, eso ya lo tenemos, pues hacer un pasito más, algo guay. Tenemos que preparar algo guay para Navidad. ¿Qué estás haciendo exactamente? ¿El programa, Kim? ¿Tú haces un programa aquí en la radio? Sí. ¿Qué haces? ¿Cuando vienes el fin de semana? No, los lunes, cada lunes. ¿Ah, sí? Vale. ¿Pero no lo sabes? No, yo tengo mucho lío, ya sabes que yo tengo mucho lío. ¿Y dónde vas? O sea, ¿has llegado hoy, que has venido 5 minutos a la radio y ya te vas? Bueno, tengo que hacer un par de cosas, tengo que pagar. Tengo que pagar. Ah, sí, páganos, es importante pagarnos. Bueno, ¿me dejas ponerme en mi sitio para poder pagar o...? Sí, pero ¿hablamos de golfas o no? Pero bueno, ya me dirás de qué es eso, pero a mí eso no me interesa. A mí no me ¿Pero interesa. Cómo que no? No, no me interesa. ¿Qué quieres, hacer un programa? Que no, que ya lo tengo el programa. A ver... No tienes ningún programa porque yo lo sabría si tuvieras un programa. ¿Quieres hacer un programa en la radio que se llame Golfas, que se publica todos los días y quieres hacer algo especial? Sí. Vale, ok. Pues ya hablamos un día de esto del programa. Venga, ya lo hablamos, ¿eh? Venga. La semana que viene, cuando vuelvas... Sí, venga, adiós. Es increíble, ¿eh? Es que ya... Bueno, aprofitant que avui estem aquí a la ràdio, anem a parlar amb una persona que ens està fotent molta canya i que vol tancar golfes. A veure si ens agafa el telèfon, a veure si l'escolta, clar, perquè... Una persona gran...
Aviam, qui és? Senyor Ramon? Qui és? Qui parla? La Laura de Golfes. Com oses trucar-me, tu, Golfa? Ja t'han tancat el programa? No, no, encara no ho ha aconseguit, senyor Ramon, encara no ho ha aconseguit. Però per què ens vol tancar el programa? A què esperem? Home, és una indecència aquest programa. Però per què no li agrada? Home, perquè aquestes coses que dieu feu apologia de l'alcohol i moltes coses. Home, l'altre dia sortiu de festa, després teniu un paio sortint despullat per l'estudi, a los cárboles que canten les cançons, oi, Déu meu, no sé què pitjor podeu fer ja. Escolti, senyor Ramon, jo l'invito oficialment a venir un dia al programa. Jo sé que vindré a tancar-lo. Però vindrà, i després ja veurem si el tanca o no. Tinc coses que fer. Un saludo. Vinga, un saludo, senyor Ramon. Bueno, aconseguirem que el senyor Ramon vingui, li agradi i es quedi.